El conjunt als sirenys cítrics Miralex Ribera Alta s'ha enfrontat en el pavelló Fontana Mogort al Fertiberia Handbol Port de Sagunt. Aquest encontre de la Lliga Autonòmica d'Handbol va aplegar al descans amb un resultat de 19-10. En la segona part, els d'Alcira s'imposaren al marcador, aplegant al final amb un resultat de 34-31 i victòria per al Ribera Alta Alcira. Sí, un encontre prou fàcil. La clau ha estat el nostre inici de partit, que ha sigut molt intens en defensa, molta mobilitat en atac, i això ha permès que des del primer minut han aconseguit rendes del marcador molt favorables a nosaltres. I a partir d'ahí, pues bueno, han controlat el marcador. Hem tingut un poc un mancat de relaxació, però bueno, que és normal, al voler la distància en el marcador, pues, te relaxes. Que hem de treballar per a millorar, perquè una de les claves és tindre una bona intensitat els 60 minuts de xoc, i encara que el marcador sigui a favor a nosaltres, això hem de corregir-ho per a millorar-ho. El conjunt alcirenya ha aconseguit 3 victòries de 3 encontres jugats. No obstant això, De Santes destaca que l'esforç per part de l'equip ha de continuar. El nostre objectiu és, indudablement, estar dalt en la classificació, però això passa per tots els partits ser molt constant, fer bons entrenaments entre setmana, lògicament, i a partir d'aquests els partits tindre consistència, passar-nos bé, lluitar i al final tenir equip en qualitat que aquests partits tenen que treure-los. Ivan Navarro i Guillem Baena foren els encarregats d'arbitrar el partit.